Soc veïna del barri de Sant Antoni de tota la vida. Els meus pares ja van vindre aquí just abans de jo néixer. Jo treballo a Transports Metropolitans de Barcelona. He estat més de 13 anys com a mecànic d'autobusos i ara actualment porto 4 a l'oficina fent la preparació de tot el que és el servei del dia després. Pràcticament sempre ha estat al torn de nit. En el meu dia a dia em moc molt per barri d'aquí de Sant Antoni, tinc un fill de 4 anys i anem molt als parcs d'aquí del barri, sobretot al parc dels Tres Tombs. D'ençà la pandèmia i durant la pandèmia sí que s'ha notat molt el canvi d'hàbits de les persones del barri. Sí que és cert que ara s'aprofiten molt més els espais comuns i es gaudeixen molt més. I hem guanyat en molts espais per poder estar a l'aire lliure, per poder seure a l'ombra o al sol, segons convingui per l'època de l'any, però això sí que ho hem guanyat. Jo, per exemple, tant amb ma mare, amb el meu fill, fins i tot amb la meva àvia, hem aprofitat molt a l'espai del carrer Borrell i allà, després de la pandèmia, encara que no podíem anar a un bar, o sigui, estaven oberts però no podíem entrar dintre, ens podíem asseure fora, prendre un cafè, el nen tindre un espai per jugar. Degut a la crisi, sí que hem notat un gran canvi en aquests espais i és que també s'han aprofitat persones sense llar, però tenim la problemàtica de que tenim les dutxes aquí al carrer Sant Pau, el menjador aquí al carrer Paral·lel i dormen aquests bancs. També és cert que aquest barri està delimitat, per una banda limitem amb el Poble Sec, per una altra banda limitem amb el Raval i això crea unes fronteres invisibles però que són força importants, perquè sí que és cert que hi ha carrers que segons quines hores és interessant no anar sola. És més, jo treballo de nit i arribo a les 6 del matí i jo passejo els gossos a aquesta hora. Sí que és cert que en l'època de pandèmia vaig variar molt les meves rutes perquè sí que creava molta inseguretat de veure que anaves pel carrer sola i que si necessitaves auxili o necessitaves qualsevol cosa, ningú hi estava allà. Jo crec que la problemàtica de les dones i els homes no és la mateixa sempre. Les dones exercim un paper més cuidador i els homes, encara que sí que n'hi ha molts homes que exerceixen un paper cuidador, però per desgràcia això no ho hem canviat al 100% i no ho fem equitativament i equilibradament. Aleshores seguim sent nosaltres les persones cuidadores i les persones que necessitem unes certes diferents avantatges o diferents espais que els homes.